De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada. Acudim puntuals a la cita amb el magazín a Telesafor, ja saben, la televisió de Gandia i la comarca. No obliden que també poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Ahí, a part de seguir-nos per streaming, també tenen disponibles tots els programes, tota la programació al complet la poden recuperar quan vulguin en aquesta web, telesafor.com. Estem així a la plaça Major, a la plaça de l'Ajuntament de Gandia. Per a què? Anem a parlar d'un òrgan municipal que porta uns 3 anys de treball, d'existència, i que implica, i molt, escolta, fa treballar per el bé de la ciutadania, per el bé de la ciutat, els més joves de la societat. Estem parlant del Consell Municipal de la Infància. D'ells ja varen parlar, es varen visitar a motiu del dia de la ràdio fa unes setmanes als estudis de Ràdio Gandia Ser, però clar, nosaltres es varen quedar en gana de saber més. Per això, així a Telesafor es esperen alguns dels consellers i conselleres per a saber realment quin és el treball. També volen saber si nosaltres, els mitjans de comunicació, els tenim en compte i sobretot si els polítics, els representants polítics, els escolten, perquè ells fan propostes i la veritat és que ens donen més d'una lliçó. Anem a arrencar per conèixer un poc, familiaritzar-nos amb aquest Consell Municipal de la Infància amb la regidora delegada de la Infància, Liduina Gil. Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Liduina, Consell Municipal de la Infància. Ara parlarem amb alguns dels consellers i conselleres, però en tres generals, què és el Consell Municipal de la Infància i qui el forma? Molt bé, doncs el Consell de la Infància és un òrgan de representació de tots els xiquets i xiquetes de la ciutat. Està format per alumnes de 5è i 6è, de tots els centres educatius de la ciutat, per això estem en 32 alumnes i tenen la representació de tots els xiquets de portar-nos la veu de tots els centres educatius i sobretot de tots els xiquets i xiquetes perquè puguem implementar polítiques mateix tenint en compte la visió o els sentiments o les aportacions dels xiquets i les xiquetes. És canviar una miqueta quan fem una activitat o quan fem una infraestructura, pensar en la mirada dels xiquets i per tant necessitem la seva opinió. La seva opinió que està en compte. Prenen bona nota els polítics, no? Efectivament, els tenim en compte i de fet pues, se traslada a cada un dels departaments per a veure si es pot executar. I ara estem treballant també de que quan se fa alguna de les infraestructures o alguna de les accions que ells ens han dit, pues, que se puga ficar en aquest espai una plaqueta que diga això ha sigut una aportació per part del Consell de la Infància, de manera que ells puguem veure reflexat el seu treball que ha servit per a algo. Deia jo que ens vareu visitar a motiu del dia de la ràdio, els estudis de Ràdio Gandia Ser. Parlem d'un altre dia, d'una altra celebració com és el Dia de la Justícia Social, que també implica no, els consellers, conselleres, els membres del Consell Municipal de la Infància, per a conèixer altres realitats i situacions que no són tan òptimes com les que tenim nosaltres, no? Efectivament, com sabeu, el dia 20 de febrer es celebra el Dia de la Justícia Social, que té com, d'alguna manera, com un objectiu, un dels objectius del desenvolupament sostenible. I en aquesta línia, com treballem els seus objectius, pues, es tractava de conscienciar de que els xiquets i xiquetes reflexionaren sobre les diferències que n'hi ha de néixer en un país a néixer en un altre, d'estar en una societat a estar en una societat sí. que no té res, a una societat que té de tot, i per tant ells a través de tot un projecte que s'ha fet de preguntes, de respostes, d'enviar de fotos, de material que hem enviat als centres educatius, han reflexionat sobre això, han tret les seues conclusions, que ara les publicarem en la web. La veritat estem molt contents. Això també després van tenir un repartiment d'una pulsereta per aquest dia perquè es prenguera aquesta consciència conforme havien treballat a classe. I també hi ha ara una activitat que és la cloenda d'aquest dia, que és que, sabeu, van a cartejar-se, ja han rebut les cartes de Camerún, d'escoles que sabeu que globalment tenim escoles també de Gandia, en Txad i Camerún, fetes en aportació en aquest moment municipal, i els xiquets els han escrit dient-los quina és la seva situació i ells van a contestar-los. I tenim, és molt bonic aquest projecte perquè estem parlant de xiquets que s'escriuen i es diuen no tenim aula o no tenim, jo no tinc partida de naixement, o sigui que realment m'aquí diu no existís,
sea, y le diuen, pues tengo una serie de dificultats, ¿vale? Sí. Que te vas a contar, y estic encantada de tenir un amic, una amiga en España. Mm. Y yo creo que es una activitat que después redundarà en altres accions que anem a fer d'ajuda també en aquestes escoles que estan, lo que he dit, en Txad i en Camerún. Mm. Per últim, ràpidament, perquè els consellers es esperen, després tornarem a parlar amb vostè, el 8 de març està ja ahí pròxim, també se farà alguna celebració especial? Sí, efectivament, participem, com sabeu, l'exposició que fan del Departament de la Dona, que hi haurà una sèrie d'escultures, sí, ells han triat quina frase es va ficar-se ahir del Consell, uh-huh. I també tinguem un conseller, Carlos Peiró, que ens ha fet un dibuix, que estarà aquest dia ahir, o sigui que és molt d'agrair als nostres consellers aquesta iniciativa que tenen. Després és el manifest que tenim, com sabeu, degut a la situació de pandèmia, el que faran se gravarà per part d'ells i ho llançarem també en les xarxes socials. Implicació absoluta dels més joves. Això els ha donat gust, per cert, pues t'ha nomenat Carles Peró com a autor d'un d'aquests dibuixos d'aquest cartell, crec que és un dels consellers que tenim ací, perquè tenim a 18 consellers, conselleres, i anem a parlar amb ells. Parli amb ells i després tornem a parlar a l'Iduina. Estupendo, moltes gràcies. Ah, ja sabem, seguim ací en la plaça Major. Ací estem ja col·locadets. Consellers, conselleres, són 18 els que estan amb nosaltres, i ja demana una de les conselleres que fem l'intercanvi de paper. Bueno, estan veient a Laia Francesc. Laia, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, presente també des del Botànic Cabanilles de sisè i també del mateix col·legi Samuel Grigorian. Samuel, hola, què tal? Bé. Bueno, Samuel, tenemos varias preguntas para todos vosotros. Yo quiero que tú, en este caso, tu relación con el Consejo Municipal de la Infancia, me digas qué es lo que más te gusta de ser conseller de este Consejo Municipal de la Infancia. Pues lo que más me gusta es cuando hacemos reuniones, primero de todo, que puedo representar mi colegio. Todo un lujo. Y luego me encanta poder aportar las propuestas de mi cole. Y luego que el ayuntamiento lo lleva a cabo. Perfecto, lo tienes todo muy claro. Trabajar por el bien de todo el colectivo y que os escuchen, eso me gusta. Samuel, a seguir trabajando. Gracias. Gracias. Bueno, el colegio se puede sentir muy orgulloso con tu representación. Lo matéis, que en el caso de Laia Francesc, ella es de Sisé, del Botànic Cabanilles. Laia, comentàvem amb la regidora, l'Iduina Gil, que vau vindre a la ràdio, a motiu del Dia de la Ràdio, però també vau celebrar el Dia de la Justícia. Jo no sé, tu porteu pulseretes, alguns de vosaltres, ara les veurem. Què vos va aparèixer aquest Dia Mundial de la Justícia Social? I si t'agrada aquesta idea d'intercanviar experiències amb els xiquets i xiquetes d'Àfrica? Sí, sí, em va aparèixer molt bé. Crec que és bona idea la de les cartes. Estic molt il·lusionada, m'agrada molt. I el dia va estar molt bé. Les pulseretes ens van agradar molt. Ah, bueno, també ens ha comentat un poc que s'ha passat l'Iduina el que teniu preparat per al Dia de la Dona. Ens pots tu comentar alguna coseta? Sí, va sobre un mural que dirà així com els xiquets en Gandia, l'important és la igualtat entre xiquets i xiquetes. Perfecte. Pues el que dèiem, Laia, amb Samuel i amb tu, el Col·legi Botànic Cabanilles està ben representat. Moltes gràcies. Gràcies. I a seguir treballant. Nosaltres ja coneixem a dos consellers, conseller, consellera. Seguim, perquè també, en aquest cas, ens acompanya des del Col·legi Joan 23, és una parella, Mar Soto. Mar, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Mar, en el teu cas, per què vas presentar a ser membre del Consell de la Infància de Gandia? Em vaig presentar per a fer Gandia una ciutat millor per a tots. Exacte. I això és molt positiu, no? Sí. Estàs contenta? Sí. Perfecte. Seguim nosaltres també des del Col·legi Joan 23, Carles Peiró, que ja es va visitar a la ràdio. Carles, què tal? Molt bé. Quan et deses a veure, escolta, es comentava l'Iduina que tu has fet el dibuix, el cartell? Sí, l'he fet jo. I com te vais inspirar? Com va ser el fer, no?, el procés? Pues em vaig inspirar en una mestra que estava donant classe a uns xiquets sobre la igualtat. I la mestra m'ha basat en la meva antiga mestra de fa 2 anys. Uh-huh. Escolta, Carles, vosaltres cregueu que té sentit les activitats que feu són escoltades, es realitzen, es tenen en compte? Jo crec que sí, però també a part no, perquè n'hi ha propostes que són més difícils i n'hi ha que no, o sigui, que bàsicament sí. Sí, menys les més complicadetes, però bueno, deixem d'aquests polítics que jo sé que confien que prenguin nota i quan puguen, si no tenen recursos, es destinaran. Gràcies, Carles.
De res. Bueno, seguid nosaltres i estem parlant amb representants del Col·legi Botànic Cabanilles, del Joan 23, i també ens visiten com a estudiants del Col·legi Mondúber. Ella estudia cinquè, Andrea Rosso. Andrea, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Andrea, des del Col·legi Mondúber, què és el que més t'agrada de ser consellera del Consell Municipal de la Infància? El que més m'agrada és relacionar-me amb companys i companyes d'altres classes i que aporten aportacions i el perquè d'elles. Tu també, no sé si tens alguna opinió respecte als mitjans de comunicació, així estem nosaltres, Telesafor, ja vos vam escoltar en Ràdio Gandia Ser. Cregueu que els mitjans de comunicació vos tenim en compte? Fem continguts pensat per a vosaltres? Crec que no, perquè la majoria de les notícies són tràgiques negatives. Ara més amb el Covid-19 i ens agradaria que les notícies foren més positives, com la natura, esport, etc. Bueno, prenem bona nota per a fer-ho més alegre en la mesura de lo possible. Moltes gràcies, Andrea, i enhorabona per la tasca que realitzeu. Gràcies. Bueno, Andrea, que està cursant cinquè en el Col·legi Mondúber i també cinquè en el Col·legi Mondúber està estudiant Rabab. Rabab, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, como supongo que ser consellera, toda una satisfacción trabajar por todos tus amigos, amigas, todos los más jóvenes de la sociedad. Ahora, para el próximo día 8 de marzo, el 8 de marzo, Día de la Dona, ¿tenéis cositas preparadas? Sí, tenim coses preparades, per exemple, frases, hem fet cançons, danses i cartells, hem fet dibuixos i poemes. I moltes coses. Per exemple, a la nostra classe ens ha tocat un cartell que posa "Soc l'amor de la meva vida". T'agrada tot el que estàs fent, no? Sí, m'agrada. Tu passes bé i a més en amics, amigues i fent coses positives, això és bo. Sí. Molt bé. Moltes gràcies, Rabab. Seguim nosaltres perquè també està representat el col·legi Abad Sola. Som estudiants de cinquè i sisè dels col·legis de Gandia i des del col·legi Abad Sola estudia cinquè Roser García. Roser, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Un plaer tornar a Boret. Roser, tu en este cas també el Dia de la Dona tens ganes de que arribi perquè és un comboi, aneu a fer cosetes molt xules, no? Sí. Comenta'ns un poc una miqueta que aneu a... Te recordes d'alguna coseta de lo que aneu a fer? Sí, pues una de les coses que és posar com una caixa per a que pues, els alumnes puguen veure en tots els col·legis les coses que hem fet el Dia de la Dona per a que vagin passant pels patis. I una altra cosa també és fer com un pilar així quadrat per a posar pues, anuncis de la dona, de que no és menys que l'home. Perfecte. O sigui, missatges ahí a lluitar, no per la igualtat. Moltes gràcies. Un plaer. Seguim nosaltres. Roser no ha vingut a soles des de l'Abad Sola perquè també estudia sisè en este col·legi Núria Sebastián. Núria, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Núria, per què vas tu? En quina idea? Què el va motivar a presentar-te a ser membre del Consell? Pues perquè em va aparèixer una activitat molt bonica i única que em va presentar i per això me'n vaig presentar. Perfecte. I no estàs decebuda, no? Estàs satisfeta d'haver-te presentat? Molt satisfeta. Perfecte. A continuar treballant. Això es va treballar amb gana. Seguim nosaltres perquè tenim a més consellers, conselleres. En este cas, des del col·legi, si no m'enganye, des del col·legi Borja Jesuïtes, vens, ella estudia cinquè, Estela Colomer. Estela, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Estela, la mateixa pregunta que li acaba de fer a Núria, tu per què es vas presentar a ser consellera? Jo me'n vaig presentar a ser consellera per a conèixer els altres consellers i conselleres, fer propostes per a millorar Gandia i escoltar les altres propostes. Ho tens molt clar, eh? Sí. Perfecte. Així és com es treballa bé. Seguim nosaltres, passem a un altre col·legi, l'Escola Pia. Triana Marí. Triana, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem parlant del Consell Municipal de la Infància, però comenta'ns una miqueta, què feu al Consell de la Infància? Pues en el Consell de la Infància es reunim i ahí pues donem propostes per a millorar la ciutat. També pues anem dient plans que podem fer, pues per exemple pel Dia de la Dona pues, i altres festes. I anem preparant-nos i finalment pues fent les festes.
Perfecte. No s'avorriu, no? Teniu molta feina. No. Molta feina, però en realitat sembla molta, en realitat pues, és molta, però és molt divertida fer-ho. Senadora Agust, gràcies. Seguim nosaltres. Anem a un altre col·legi, també ha pogut visitar-nos, així al magazín de Telesaport, el col·legi Nuestra Senyora del Carmen. Comencem amb Guillem Cendra, cinquè. Estàs en cinquè, veritat? Hola, Guillem. Sí, hola. Escolta, Guillem, comenta'ns tu per què el va motivar, per què el vas presentar a ser conseller. Pues perquè m'agradava molt la idea de que els xiquets pogueren opinar sobre les coses que hi ha en dia i en cas de que foren negatives poder proposar altres coses per a fer-les positives. I parlant de fer coses per a que siguin positives, ens comentava l'Iduvina, i ja ho hem parlat amb algun company, companya teu del Consell, ese dia de la justícia social, què els sembla a tu aquesta idea d'estar en contacte amb altres xiquets, xiquetes d'altre país, d'altres terres? Què els sembla? Com veus l'experiència? Pues a mi m'encanta i tinc moltes ganes de que arriben les cartes d'eixos xiquets perquè vull saber com es viu allí i tinc moltes ganes de que arriben. Escolta, tenim que contractar-te per la ràdio perquè mos parles de coses. Estaries encantat? Sí. Ja parlem. Molt bé, gràcies, Guillem. I Guillem, des del col·legi Nuestra Senyora del Carmen, també ha vingut acompanyat per Mario Navarro, que estudia a 6è. Mario, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Mario, i tu per què vas apuntar a ser conseller del Consell de la Infància? Em pareixia una idea interessant provar algo nou, ajudar a la gent millor en dia. I de tot, del que fas, tot el que suposa ser conseller, de tot, què és el que més t'agrada? Oir les propostes, perquè moltes són per a ajudar a la gent sense hogar o als animals. M'agrada molt oir a la que hi ha gent que vol ajudar aquesta ciutat. M'encanta quan teniu aquesta predisposició a ajudar a la gent i estàs aprenent molt, que sí? Sí, estic bastant aprenent bastant. Perfecte, i a més t'ho passes bé? Sí, també em passa bé. Pues no podem demanar més, a que no? No. Perfecte, gràcies. Seguim nosaltres, perquè encara es queden un parell de col·legis. Passem al Suárez de Calderón. Daniel Escura, que hi estudia cinquè en este col·legi. Daniel, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, en el teu cas, Daniel, per què el vas presentar, vas dir... vas alçar un mat i vas dir, jo vull ser conseller del Consell de la Infància, o com va ser això? No, perquè jo vull donar la veu a les reivindicacions dels xiquets i xiquetes del meu col·legi. I, clar, de tot el que fas, tot el que suposa ser conseller, què és el que més t'agrada? Poder aportar idees per a millorar el Gandia i que sigui una ciutat més amable per als xiquets i xiquetes. Bueno, jo crec que amb vosaltres el futur de la ciutat de Gandia està més que assegurat i podem estar tranquils. Així és que vos donem les gràcies. De res. Bueno, no has vingut a soles, Daniel, des del Col·legi de Suárez de Calderón, perquè també està Daniela Grimal. Ella estudia 6è en el col·legi. Què tal? Molt bé. Escolta, suposo que la idea de ser consellera és també ajudar a fer una ciutat millor per a totes i per a tots, però de tot el que... perquè fem moltes, moltíssimes coses. Què és el que més t'agrada de tot? Pues el que més m'agrada és aportar idees perquè pense que és una bona iniciativa i perquè els xiquets també deuen escoltar-los com aixina és i em pareix molt bona la idea. Tu te sents escoltada, veritat? Tu creus que vos fan cas? Sí, la veritat és que sí. Perfecte. Moltíssimes gràcies. I es queda un col·legi per a completar aquesta representació. No estan tots així, perquè l'agenda de pares, mares, també, perquè tenen que venir acompanyats per els seus tutors i estem en horari escolar, però acabem amb Escolàpies en Gandia. Està representat així en este programa per Elsa Monzó, que estudia cinquè. Elsa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Elsa, jo també vull que em contes, tinc curiositat, per què el vas presentar per a ser consellera en el Consell de la Infància? Perquè em va il·lusionar tindre l'oportunitat de formar part de les decisions i de la millora de Gandia. Tu creus que podeu fer molt per a millorar Gandia, veritat? Encara sí, jo crec que sí. Doncs, pues, nosaltres, moltes ganes de que continuï treballant. Gràcies. De res. I ja per últim, des del Col·legi Escolàpies Gandia, estudia 6è, Lluís Banyuls, que també es va acompanyar als estudis. Així n'hi ha unes quantes cares que me sonen d'aquell dia de la ràdio. Em vas quedar en ganes i dius, pues ara me'n vaig a la tele, no? Sí. Escolta, parlant de quedar-te en ganes, teniu per davant... bueno, esteu, tu portes la polsera de justícia social, és esta, anem a mostrar-la, alçar una miqueta, que el meu company Paco l'agafe. Aquesta és la pulsera que es comentava a l'Iduvina, que porteu molts de vosaltres a motiu d'aquest dia, el dia 20, el Dia Mundial de la Justícia Social.
Què vos pareix i aquesta experiència de compartir amb xiquets i xiquetes d'altre país? Jo penso que és una idea fascinant el poder parlar amb la gent que no viu en les nostres situacions i que ells ens conten com es senten. I crec que justament Àfrica és un dels continents que no té justícia social. I això és injust perquè té països que són molt pobres i no tenen unes democràcies consolidades. M'encanta quan teniu les coses claríssimes, la veritat, perquè estem en bones mans, el Consell de la Infància està en bones mans amb vosaltres, Lluís. I del Dia de la Justícia Social al Dia de la Dona, 8 de març. Ganes de que arribi perquè esteu preparant ahí cosetes, no? Sí. Pots comentar alguna coseta? O... No ens han avançat moltes coses, però suposo que seran unes activitats molt boniques, com totes les que realitzem, perquè la dona en països molt pobres no és tractada de la manera igual a l'home i fins i tot en països rics podem trobar a la dona discriminada. I jo en el tema que estic donant en socials, que va sobre la Constitució, l'article 14 diu que tots som iguals davant la llei, ho som tots i per a tot. Gandhi està salvada amb vosaltres. Heu fet bé els deures. Moltes gràcies, un plaer tornar a veure. Gràcies. Bueno, estos són alguns dels consellers, conselleres del Consell de la Infància. Bueno, veiem que esteu carregats de cosetes. Liduvina, no se'n vagi, perquè anem a aprofitar. Estan carregats de bolsetes, ja són material. A tu mateix, que és un llibre que edita la Conselleria d'Igualtat a Nostra Veu, que se dona als Consells Municipals de la Infància, per a que treballen en el tema, mateix per als xiquets, de tres de xiquets, sí. Sobretot el tema de la no violència contra els xiquets. És un llibre que treballem en el que seria en el Consell, que ja l'any passat també el van treballar els consellers i ara alguns ja no el tenen perquè ja el tenien, sí. Els que han repetit com a consellers, però avui també te'n donem un a tu per a que tingués un record d'este dia. Nuestra voz en castellà i així el tenim, en valencià, la nostra veu. És important escoltar la veu dels més joves perquè jo m'ha quedat, ja el dia de la ràdio em vaig quedar sorprès, però molt bé, però ara també la veritat és que tenen les coses molt clares, saben quin és el camí a fer, quin és el context, el marc, inclús de la Constitució ens ha fet referència, de l'article 14, tenen les coses molt clares i el futur ve molt fort. Efectivament, el que tu dius, sobretot a mi meravella sempre les seues propostes, o sigui, quan estem parlant, doncs, també ara tenim el dia de l'aigua, per exemple, les iniciatives que han pensat, no?, de fer també per a un imant per a les neveres, o sigui, que ells són supercreatius i sobretot superconscienciats en els temes de la nostra terra i és en el tema de la igualtat, de la violència. Jo crec que és molt, molt, molt interessant el que diu, sí. Tindré uns joves tan preparats i que, bueno, que aquest futur de la nostra ciutat està molt assegurat amb ells. Gandia dona les gràcies per haver fet possible aquesta iniciativa. Comentàvem, són 3 anys, per allà anar tancant aquest programa, Liduvina, són 3 anys, un poc el funcionament va renovant-se, alumnes de 5è i 6è de primària, i el Consell ha vingut per a quedar-se. Efectivament, ja està, com sabeu, en aquest reconeixement que hem presentat a la UNICEF de tindre el que seria que siga Gandia Ciutat de la Infància, això consolida aquest Consell, com tu has dit. Ara el que anem també és, com sabeu, que és Consell de la Infància i Adolescència, pues ja l'any que ve ja passarem també a fer un consell ja també als alumnes d'ESO i batxillerat. Jo crec que anirem una passa més enllà, perquè en aquests moments pues, ja tenim una bona representació. Està molt consolidat aquest consell, jo crec que ja té una llarga durada. Sobretot també donar les gràcies als professors, als tutors, sí. Als pares i les mares, perquè fixeu que estan avui... Estan així esperant... Ens han acompanyat a portar-los als xiquets. És molt d'agrair un dia laborable que vinguin, per tant, perquè ells també s'ho creuen, vale? Perquè ells veuen que els seus fills, d'alguna manera, estan aportant a la nostra ciutat, sí. I nosaltres també anem a fer-los cas. Ara sabeu, per exemple, tenim un projecte que és la plaça del Centre de Salut de Roig de Corella, pues que també anem a demanar-los la seva opinió, com els agradaria aquesta plaça. O sigui que aquest procés de participació és molt important que ells estiguin ahí perquè millorem la ciutat gràcies a ells. Consellers, conselleres, estigueu ben atents perquè a partir d'ara pràcticament tot el que vaig a fer-se a la ciutat de Gandia vos preguntaran si vos sembla bé i si voldríeu canviar-ho. O sigui, és que suposo que teniu moltes coses a dir, que sí? Sí. Efectivament. Bueno, pues Liduvina, bueno, també hem d'agrair als tutors, pares, mares, que hagin facilitat el fet de que consellers, conselleres, hagin vingut ací, a esta plaça major, plaça de l'Ajuntament de Gandia, per a parlar del Consell de la Infància, perquè veiem que estem en bones mans. Gandia té molt a dir amb estos joves pel que fa al futur de la ciutat i el futur de la societat. I nosaltres també volem donar veu als més joves, estudiants de 5è i 6è de primària dels col·legis de Gandia. Lluïna Gil,
Moltíssimes gràcies. I continuarem parlant del Consell de la Infància. Efectivament, moltes gràcies a vosaltres per tindre esta atenció de gravar el Consell de la Infància. Moltes gràcies. Un plaer. Motius n'hi ha. Pues ja veuen, així estan tots encara col·locadets perquè volíem escoltar-los a elles, a ells, consellers, conselleres del Consell Municipal de la Infància, que ja han vist que té molta veu. I nosaltres sempre tindrem els micròfons, les portes obertes, les càmeres obertes per a mostrar tot el que tenen que aportar per al futur, per al bé de tota la ciutadania, de tota la societat de Gandia. Amb el Consell Municipal de la Infància ens acomiadem, posem el punt final. Ja saben, recorden que poden seguir-nos també a través de la web telesafor.com i el que diuen sempre, si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així a Telesafor. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.